El referèndum baldoví el que vol és una cosa tan elemental, com deia Estellés, tan elemental que una persona, un vot. Un home, un vot, una dona, un vot. I que el teu vot, el vostre vot, el de la gent d'ací, de Can de Túria, de Benaguasil, de Llíria, de Casinos, de Benissanó, el poble del conseller, no? Sí. He coincidit alguna vegada amb ell el Trinquet. A mi també m'agrada molt el Trinquet. Un dia li vaig escoltar l'anècdota després. Un dia li vaig fotre, la conte, vaig vindre al Trinquet crec que era el Trinquet de Llíria, i ell s'havia portat a tots els seus amiguets, i com era una partida del Bancaixa i Sueca també patrocinava un equip, van tindre que alçar-se els seus amiguets perquè l'alcalde de Sueca s'assentara i els seus amiguets tinguin que alçar-se. Bé, és una anècdota. Bé, el que volia dir, el referèndum baldoví. No pot ser que el vostre vot valga la meitat que una persona que vota en Lleó, en Burgos, en Valladolid. Per què? Castella-Lleó, la meitat de la població que té el País Valencià, i treuen, si fa no fa, els mateixos diputats. Per què? A sant de què? A sant de què el vot d'un valencià val menys? No paguem impostos? No som iguals tots? Per tant, el vostre vot ha de valdre el mateix. I això és bàsicament el que parla el referèndum baldoví. El referèndum baldoví que també ha fet una cosa molt important. A vegades la gent es queixa que els polítics no parem les orelles, que anem a la nostra. I Compromís ha tingut la virtut de fer una cosa que jo crec que és molt important, no perdre mai aquest contacte amb la gent, no perdre mai aquest contacte, tindre les orelles ben obertes, ben netes per a poder escoltar. La gent va eixir a les places del 15M perquè no se sentia representada, perquè veu que aquest sistema en el que ara pugen uns i després els altres, i al cap de 8 anys els uns i després els altres, i resulta que no canvia molt si manen uns o si manen els altres, perquè els uns es presenten en un programa però fan el programa dels altres, i ara volen fer un programa, ara diuen que faran el que no han fet en 8 anys. Dius, home, tio, esteu 8 anys, tenies possibilitat de canviar, no em digues ara que vas a fer... Home, per què no ho has fet quan has estat? Perquè no has sigut vicepresident, no has sigut un diputat de peu, has sigut vicepresident. Dus més anys en el Parlament que jo casat, per exemple. O sigui, ja en duc 26, ja en duc 26. Vull dir, ja portes anys haveres pogut fer un altre tipus de política. Vull dir, no me contes ara contes xinesos, no me digues que ara faràs el que no faràs. És que, és com si jo em presento d'alcalde i dic, jo vaig a fer això, i quan soc alcalde dic, ara faig el contrari. I dius, tio, m'has enganyat, no? Doncs m'has enganyat. Vull dir, no fem això. Bé, mireu, qui ha aprovat, i això és un missatge que vull deixar avui, perquè avui Camisa Blanca, Melena al Viento, que és el candidat, el número 1 del Partit Popular, el senyor Esteban González Pons. Sí, així tan simpàtic i tan xulo que tenim, tan pijet, tan pot ser tan pijet. Diu, bueno, en lo de la tele, ja mos ficaran la barrera per a poder-nos presentar i ja tingueren que replegar avals. Però aquesta llei no l'aprovarem nosaltres, l'aprovarem el PP i el PSOE. Primera barrera. Segona barrera, els debats electorals. Els debats electorals en el sistema de proporcionalitat portats a l'últim extrem ens donaven 11 segons. Però això és la llei que aprovaren ells. Això és la llei que aprovaren ells per a continuar governant el cotarro, per a partir-se'l entre uns i altres. El recurs del PSOE, perquè ja estava pactat que tots tindríem el mateix temps, el recurs del PSOE ha propiciat que ara, de moment, i fins que el dilluns no decidisquen una altra cosa, tinguem 11 segons. I Melena al Viento diu, no us preocupeu, Camisa Blanca, no us preocupeu que el Partit Popular vos donarà el temps. Què collons mos ha de donar el Partit Popular res? No volem res. No volem que el Partit Popular mos doni res. Volem el mateix que tots. Volem una cosa elemental. Poder dir la nostra. Tindre l'oportunitat de dir la nostra. Com ells. Coses tan elementals com això.
perquè l'altre no és un debat. L'altre és una pantomima, com es va fer l'altre dia en totes les televisions. Un debat a dos on no va guanyar ningú. Bé, algú va guanyar. Algú va guanyar. Guanyaren els que van fer el decorat, els que pagaren el càtering, el que van llogar el palau d'això. I això sí que guanyaren, perquè 500.000 euros, 500.000 euros! 500.000 euros, en qualsevol estudi no s'haurà pogut fer. En qualsevol... Això ho paguen ells. Exacte, molt bé. És que una cosa tan elemental com els que més tenen, que més paguen. No seguir carregant els de sempre. Aquí s'ha carregat. S'ha retallat les pensions, doncs no seguir retallant els de sempre, que ara els que tenen una miqueta més, que siguin solidaris també en els que menys tenen. Això és del que es tracta, justícia fiscal. I que no passe el que ha passat en els bancs, que se'ls ha donat un rescat, se'ls ha rescatat a ells, i que després se n'han anat els mateixos que havien afonat els bancs, se n'han anat a les butxaques plenes en despidos i en això. Escàndalos com el senyor José Luis Olivas, un expresident de la Generalitat, que en seguida se'n va anar a dirigir la Bancaixa, que la va malvendre, la va donar a Madrid, que ha afonat el Banc de València i que cobra 240.000 euros a l'any. Un geni. Un geni. Fem la ona. El Partit Popular, sense que el Partit Socialista diguera res, ha aconseguit carregar-se els instruments financers valencians. No en tenim. Bancaixa, avui ja no té res que dir en Madrid, estan carregant-se a tots els directius valencians, i la CAM és, com dia aquella cançó, de mano en mano va i ningú no la quiere. I així n'estem. Així n'estem. I això sí, els dirigents, la xica aquella que se'n va anar, pobreta, que se'n va anar i que volia apuntar-se al paro en una bèstia de diners que s'havien apuntat. Una poca vergonya. Les persones, primer, ja ho ha dit Paco, la dació en pagament. Vull dir, 33 famílies diàries, 33 famílies valencianes al dia han perdut la vivenda en els últims mesos. 33 drames diaris. Ho hem d'arreglar. És precís que ho arreglem. Compte que ja s'ha votat en contra en el Parlament, a proposta d'Iniciativa per Catalunya. Compte. Ja ho han votat els dos grans en contra, però a això li hem de trobar una solució. Les persones primer. No podem deixar persones darrere. No podem fer que més del 20% dels valencians estiguen en risc d'exclusió social. Alguna cosa s'està fent mal i alguna cosa li hem de posar remei. Austeritat ara i sempre. Austeritat. O sigui, austeritat. Ve Mariano, Rajoy, i diu s'ha de pagar als proveïdors. I ho diu en València. Imagineu-se Phil Perranda o Consolat del Mar, a Phil Perranda que li llogara, no sé, Serafín diguera, anem a llogar excursions per a les persones majors i que ho fa Rus, i anar ell i dir, això ho paguem nosaltres. I diria això, i aniria ell o qualsevol altre dirigent del Partit Popular i diria, perquè ho han fet en els jubilats de tots els pobles, ho han fet en els jubilats del meu poble, els han portat a la Diputació i han dit, els han convidat a berenar i han dit, això ho paguem nosaltres. No, això no ho pagues tu, senyor Rus, això ho han pagat tots. Imagineu-se que contraten en Phil Perranda, això, excursions per a majors, o que decideixen comprar-li a Carles instruments per a totes les bandes del País Valencià, que serien molt benvinguts, les excursions o els instruments. I que, bueno, Juanvi fa la faena i Carles subministra els instruments. Presenta la factura, diu ell, no venen els diners, què passarà? No venen els diners, i se'n van allí i es diuen, no, cobrareu de 600 dies. Això està passant. 600 dies. Diu, 600 dies són 2 anys.
600 dies són 2 anys. Vosaltres cregueu que una empresa, qualsevol empresa, pot aguantar aquest sistema? Estem veient tot les farmàcies, en fi. No cal que doni més exemples. Això està passant així. I Mariano diu, els proveedors tenen que cobrar. Hosti, que comença a donar exemple en els teus. Estos són els que tenen que donar exemple allà. Estos, que tenen que ensenyar els de Madrid, els diputats valencians del PP. No sé què podran ensenyar. Economia verda. Economia verda, que ja ho hem dit. Economia verda on hi hagi el triple benefici. Els nostres emprenedors tenen que guanyar diners. Si no guanyen diners, tancaran. I si tanquen, Imma es quedarà sense feina. Això és així, tan elemental. Carles m'ha dit que ha contractat una persona més. Els nostres emprenedors tenen que guanyar diners per a poder generar ocupació. Els treballadors tenen que cobrar tots els mesos perquè tenim hipoteques, perquè tenim fills, perquè tot hem de pagar la contribució, si no els ajuntaments pobres no poden tirar avant. I després, una cosa que ha dit Juan, que és importantíssima, hem de caminar ja a que la nostra economia pense també en verd, que també obtinga benefici del nostre medi. No podem carregar-nos el planeta. Hem d'anar pensant ja en el futur, que el futur ha de ser així. Per això hem d'anar tots plegats i per això hem d'anar impregnant-nos de la vostra cultura, de la cultura verda, perquè això no pot continuar així. Perquè si continua així, els meus nets no sé què veuran, els meus nets no sé què viuran. Decència política és un altre dels nostres punts, la decència. Al País Valencià no cal que expliqui res. Ho ha dit Juan. Quants n'hi ha? 13 o 14? 13 o 14 imputats, no? 13 o 14 diputats imputats. Que bonico. Diputats imputats. Això en quin país del món passa? Ah, sí. Per què? Perquè som els primers en tindre el Parlament més imputats del món. En això també som els primers, però això no ho diuen. Això se ho callen. Mireu, tres exconsellers van en llistes. Gerardo Camps, que va ser conseller d'Economia, un figura. Belén Juste, que va ser consellera d'Indústria, una altra figura, perquè em direu com està la nostra indústria, i l'altre és Cervera, que va ser conseller de Sanitat. Ells són corresponsables de portar al País Valencià a una situació de quasi fallida. Avui tenen que treure bons patriòtics, que ja veurem a quin preu se queden, bons patriòtics, per a poder pagar els altres bons que fa un temps que van treure, perquè si no sí que entraríem en fallida tècnica. Bé, eixos que ens han portat a que deguem més que... Com què? Exacte. Que deguem més que alenem, eixos que ens han portat a aquesta situació, eixos van anar en les llistes i van a Madrid. Eixos a què tenen que ensenyar-nos. Eixos, en una empresa d'un emprenedor valencià, eixos se n'haver anat en un bac al carrer i no tornarien a treballar. Doncs així no. Així tenim el senyor Camps, que és un altre exemple de decència política. Conegueu una empresa en què un treballador diu no, jo vaig a treballar el primer dia, però després, per l'amor de Déu, a mi deixeu-me tranquil. El senyor Camps. El senyor Camps ha anat a treballar un dia. Un dia. Això sí, no ha dit, no em pagueu els diners. Al mes a cobrar. Això en una empresa normal ja faria temps que se n'hauria anat al carrer. El corredor mediterrani que s'ha parlat molt i que el senyor Fabra en 3 mesos diu això sí que els agrada fer-ho, això ho han fet nosaltres. El corredor l'han fet nosaltres. No, per l'amor de Déu, tu no l'has fet. Els teus no el feren quan el tenien que haver fet. Quan Loyola de Palacio era comissària europea de transports en el 2003. Quan va passar de ficar el corredor mediterrani com a eix prioritari en la xarxa de transports europeus.